gent, què tal? Com esteu? Pilota a l'aire, benvinguts a una nova entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. Doncs ja ho tenim aquí, 100 dies després de l'última cistella aquest dimecres. Demà, en menys de 24 hores, torna la ACB. A sus lados, Morgan a un costado por... ¡Oh! ¡Ocolle! ¡Ante Tavares! Carrasco, vaya asistencia de Ferran Basas. Gustándose. ¡Pero qué mate! Tremendo lo que acaba de hacer Josh Adams. Poco Sengelia. ¡Oh! Casi tira al suelo al muro. Que con Jelinek tiene tiro, lanzamiento, puede ser la tercera canasta consecutiva. Vaya matazo de Tyson Pérez, no sé de dónde salió el dominicano. Pase picado. ¡Oh, qué matazo espectacular de Ben Lammers! Cómo está moviendo la pelota Reta B, Bilbao Basket. Vaya pase, y la que acaba de colar Terminator con el pase por la espalda. ¡Oh, qué canastón! ¡Qué maravilla! La magia de Carlos Alocen. Ahora para Jonah Miki. MJ Miki. Con Higgins, pase de bolsillo y la primera para que aterrice. Y al suelo cayó ante Tomic sin hacer prisioneros. Aquest dimecres les cistelles de la Fonteta tornaran a tremolar amb la disputa dels primers partits oficials després del confinament. Demà arrenca a València la fase final de l'ACB amb la disputa dels partits de la primera jornada de la fase de grups. I el primer partit a 3:45 de la tarda serà ni més ni menys que un Barça-Penya. Nikola Mirotic, MVP dels Blaugrana, contra Klemen Prepelic, MVP dels Verdinegres. Hanga contra Henry. Nikola Mirotic en el triple. ¡Bingo! Y dedicatoria a la grada. Víctor Claver cogiendo la bola en ese flash, aunque luego Brockmotum le cerró la puerta por completo. Mirotic contra Tornekamp, aguanta como puede el canadiense. Mirotic, baby, huella, tabla espectacular. ¡Qué canastón! Hanga. Mirotic. Lanzamiento de 3. Esto es Nikola Mirotic. Depende mucho de sus 2 o 3 primeros tiros y está acertado para tener un buen partido. A ver el balón con esfuerzo, Ulis. No, finalmente lo pierde. La ha recuperado Mirotic. Ahí va Mirotic. Madre mía, qué clase, qué fundamento. Si le haces falta, pues bueno, que tire el tiro libre. Kulic al hierro. La siguiente pausa repasamos. Bola para Tomic, a puerta atrás. Y ahí está Mirotic hacia abajo. Serán ya 18 puntos para Nikola Mirotic. El tiempo que lleva aquí, ¿no? Que es capaz de hablar los dos idiomas con total fluidez. Mirotic delante de Harangodi, saca a la derecha y así de fácil. La clave, confianza, desde luego, como lo ocurrió a Prepelic, decíamos la temporada pasada en el Real Madrid, cedido de momento en la Peña. Veremos a ver, ahí está anotando cuando vuelva, si sigue a este nivel. Y estuvo en el All-Star de 2018 de la NBA, pues participando también en eso que llaman baloncesto sin fronteras. Pues ahí está la primera de Klemen Prepelic, que la clavó de 3 puntos. Aunque se antoja que va a ser quizá demasiado, por lo menos para Gran Canaria, volver a meterse en la Euroliga. Prepelic, aro pasado, consigue los primeros puntos. ¿Quién si no en el partido? Quiere postear o bloquear, o ni una cosa ni la otra. Se marcha para no molestar. Prepelic a por otra más, se ejecuta y de 3, enchufador profesional. En esos rebotes, lleva ya 6 en el día de hoy. El lanzamiento de la canasta de Klemen Prepelic y otro que saca el adicional también. El público enloquece en el Olímpico de Badalona. En el Olímpico de Badalona poco a poco llegando más gente. Recibe Prepelic, se levanta el triple, el triplazo para el esloveno Klemen Prepelic. I veurem en quin estat físic, també mental, arribaran tots dos equips d'aquest primer partit de la fase final. El que està clar és que per talent i fons d'armari el Barça parteix amb un evident avantatge. De fet, els de Pešić, com sempre, són un dels clars favorits al títol, però com sempre estic convençut que la Penya donarà molta guerra i amb la seva joventut i la seva entrega li posarà sens dubte les coses difícils al Barça. Podem escoltar els seus entrenadors i també dos jugadors. Començarem pels tècnics. A la prèvia d'aquest Barça-Penya, això han dit Svetislav Pešić y Carlos Durán. Mi sensación en el momento es que el equipo desde el primer día, cada día en preparación para este torneo,
individual o como equipo se mejorado, con concentración, con ganas, con entrenamiento. Tenemos jugadores con experiencia. Yo estoy muy contento con mentalidad, con deseo ganar aquí, pero como siempre vamos a hacer primero paso es partido mañana contra Juventud. Un equipo muy ambicioso, un equipo que juega baloncesto atractivo, mucha defensa, agresividad, contraataque, transición, muchas ganas, jugadores jóvenes y seguro como siempre nos espera un rival que nosotros seguro respetamos, pero preparamos seguro, teníamos suficiente tiempo prepararse para Juventud y hemos hecho y vamos mañana a demostrar nuestra calidad. Bueno, yo creo que el equipo llega bien, animado, lógicamente con bajas importantes, también hay que recordarlo, pero bueno, yo creo que después del parón hemos hecho un trabajo ascendente y bueno, con la ilusión de empezar bien, ¿no? Mañana es un partido muy atractivo y creo que estamos preparados tácticamente para afrontar el derbi y el partido que bueno, va a marcar també un poco nuestro inicio de camino. Bueno, jo crec que hi haurà molts punts diferenciats. Lògicament, durant el torneig jo crec que marcarà molt la victòria i la derrota. No és el mateix arribar a la quarta jornada sabent que tens opcions o no. Però ja pensant en el partit de demà, lògicament les rotacions. Jo crec que són molts partits en molts pocs dies, i la gestió dels minuts dels jugadors jo crec que serà una de les coses importants en aquest torneig. És una mica la línia ascendent que està tenint el club, no? El club vol seguir creixent i com ha dit l'Albert, jo crec que aquesta temporada l'equip ha competit bé a Europa. A veure si podem donar més passos endavant, no? És veritat que ens vam quedar a les portes del top 8, doncs seria un repte important per l'any que ve, però sobretot és una manera també de tenir més partits, volem tornar a fer una plantilla molt jove, amb molts jugadors i per tant també és una oportunitat perquè els nostres jugadors joves segueixin creixent. Jo crec que aquest any ens ha anat molt bé en aquesta idea, per exemple jo crec que el Joel i l'Artur o el Neno han tingut un creixement molt important gràcies també a la competició europea i a veure si l'any que ve ho aprofitem no només per créixer sinó també per ser una mica més competitius. I pel que fa als jugadors parlen Tomàs Eurtel i Albert Ventura. Bueno, hace ya un año que más o menos que no he jugado, aunque había jugado 2-3 partidos oficiales después de la lesión de la rodilla y sí, muchas ganas de jugar, no especialmente contra ellos, pero de hacer parte del equipo y competir con el equipo. Bueno, más presiones no sé, pero era uno de nuestros objetivos. No has podido ser en la Copa, la Euroliga se ha acabado y bueno, el objetivo de ganar la ACB pues está de camino, entonces lo vamos a intentar al 100%. Dificultades, jugar sin público es verdad que es una de ellas, después de jugar tanto tiempo, después de 2-3 meses de confinamiento, pero yo creo que ya estamos preparados, estamos entrenando muy bien como le he dicho antes y puede ser también jugar el primer partido es siempre especial. Contra Badalona siempre hemos tenido partidos complicados, son siempre partidos duros. Sabemos que va a ser un derbi, entonces siempre hay que estar preparado al 100% para afrontar estos partidos. Creo que tanto física como mentalmente nos hemos preparado bien para este torneo. Creo que llegamos bastante bien y te digo, con ganas de competir y de que llegue mañana. Venim amb molta il·lusió, amb moltes ganes de competir, hem d'anar partit a partit, però bueno, crec que el partit de demà també és especial, som 7 jugadors de la cantera, 7 jugadors que volem jugar contra el Barça i només pensem al partit de demà, però sí que és cert que volem fer un bon paper sense posar-nos cap límit. Demà és el primer partit, el partit més important i hem d'anar per ell. El Barça és un equipazo,
un equipo hecho para ganar la Euroliga. Y bueno, será un partido complicado, como todos van a ser. Aparte que es una plantilla muy extensa, con muchos jugadores. Pero bueno, ya te digo, nosotros no pensamos tanto en ellos, sino en nosotros, en jugar bien, en salir con muchas ganas, con ilusión, a intentar hacer un buen partido. Molta il·lusió, no? Al final ha sigut el primer any de fa molt temps a Europa i bueno, molt contents. La veritat és que ha sigut una bona temporada a Europa, crec. Ens ha faltat entrar al top 8, però bueno, molt contents de tornar-hi, que la penya pugui tornar a Europa i amb moltes ganes. I també podem escoltar el gran referent blaugrana en aquestes hores prèvies al debut en aquesta fase final de la ACB. Així ho veu, això opina a Barça TV, parla Nikola Mirotic. Muy motivados. Llevamos preparándonos muy bien últimas un par de semanas. Creo que hemos hecho una muy buena preparación y bueno, ahora toca jugar y demostrarlo. Así que estamos con muchas ganas de competir ya. Sí, bueno, hemos hecho algunos partidos entre nosotros, pero bueno, no es lo mismo, ¿no? Creo que será un poco raro jugar sin público, pero nuestra ilusión, nuestra entrega es la misma, que es ganar. Así que vamos con muchas ganas, mucha humildad y simplemente ir partido a partido. Así que para nosotros simplemente ahora existe el partido contra Juventud. Sin duda, un equipo joven, un equipo que tiene muy buenos anotadores. Uno de ellos es Prepelic, ¿no? Que obviamente es el jugador más importante de ese equipo. Nuestro foco tiene que ser él. Pero no solo un jugador que le tiene que defender, sino todo el equipo. Creo que el partido que hemos jugado contra ellos, 2 partidos este año, nos van a servir. Los 2 ganamos, difícil, cierto, pero bueno, será otro partido complicado. Pero estoy seguro que el equipo saldrá con ganas, motivados y bueno, si hacemos bien nuestro trabajo, creo que no, vamos a ganar. Doncs ja queda menys perquè torni l'ACB, de fet no queda res, menys de 24 hores aquest dimecres a partir de 3:15 Barça-Penya, també demà a 7:15 Iberostar Tenerife contra Unicaja i demà a 9:15 derbi basc entre el Retabet Bilbao i el Baskonia. I per dijous ens quedarà el debut dels equips del grup B amb males notícies, més males notícies pel Morabanc Andorra, que a la baixa de Musa Diany afegeix la de Dean Musil amb problemes en un genoll. Els del Principat debutaran dijous a 3:15 contra l'anfitrió, el València Bàsquet. David Jelinek, jugador de l'equip tricolor. Ahora con el tiempo que vamos juntos, aunque había alguna baja, que el equipo más o menos ya está al nivel lo que es posible. Entonces ahora ya se verá un poco la prueba con el primer partido que habrá, pero yo creo que por ahora vamos por buen camino, que fuimos capaces de entrenar bastante tiempo al final juntos también, y no es solo que no nos conocemos, ¿no? Ya hemos entrenado la mayoría de la temporada juntos, entonces en este sentido debería ser un poco más fácil y yo creo que estaremos lo más posible preparados para los partidos que quedan. Valencia estando en casa, aunque son normas diferentes seguramente, entra entre los rivales que hay aquí para intentar ganar la fase final, pero bueno, contando que es sin público, que también puede hacer un factor, pues cada partido va a ser importante, cada partido va a ser difícil, y aunque igual Valencia entra entre los favoritos en general, nosotros vamos a ir al partido como si fuera cualquier otro para nosotros y intentar hacer todo lo posible para intentar ganar. També dijous, Madrid, Herbalife Gran Canària a 2:15 i Casademont Saragossa, Sant Pablo Burgos a partir de 2:15. I anem ara amb l'opinió del periodista de l'Esportiu i de la Liga TV, Xavi Oltra. Hola Xavi, què tal? Benvingut al Bàsquet al Dia. Què tal, Òscar? Aquí de nou amb tu, encantat. Escolta, no fa massa, no? L'última vegada que et vas passar per aquí parlàvem amb certa incredulitat de la possibilitat que l'ACB pogués reprendre la competició. Doncs, escolta, estem a menys de 24 hores perquè torni al bàsquet. Cert, amb el Javier fèiem una tertúlia molt xula i teníem molts interrogants, no? Per exemple, interrogants que han quedat ja llestos, per exemple, el tema de la Lliga Europea, que teníem de l'Eurolliga, dels vuitens, i com el tema d'Europa lògicament ha estat més complicat perquè has d'implicar països, molts viatges i tal com està el tema, ja va quedar liquidat, que era un interrogant que hi havia, i també ha quedat liquidat l'interrogant del lloc, València,
sembla un lloc on tothom està elogiant les instal·lacions, fantàstiques en l'Alqueria, i el sistema de competició jo crec que és prou just, no? S'han posat d'acord, 2 grups de 6. Això pinta molt bé, pinta una espècie d'Eurobàsquet, no? En 10 dies, no? Menys de 2 setmanes, amb un format molt típic, no? De 2 grups de 6 i molt express també, és fins i tot més reduït que en Eurobàsquet, per dir-ho d'una forma, però cada dia partits, jo crec que tot és molt xulo, de cara, o pinta molt bé de cara als aficionats, una Copa del Rei molt llarga, podríem fins i tot comparar-ho, i només el que notarem, o potser decaurà una mica, és el tema del públic, perquè clar, un pavelló buit, ja ho estem veient al futbol, això a l'esport pesa molt, no? Home, estarà molt fred, no? Es veurà molt fred, no? Aquesta fredor sense públic es farà molt estrany, no? Inclús pels propis jugadors, eh? Sí, i a part d'això, que jo crec que s'acostuma a professionals, han jugat altres categories, cap problema, el tema del factor pista, ja ho ha dit, crec que era Sant Emeterio fa pocs dies, bueno, juguem a casa, no compta res perquè no hi ha ningú a la grada. No sé si hi ha un jugador del València, no estic segur si era ell. Dublevich, correcte. I el tema és, ja vaig a fer un paral·lelisme que no m'agrada amb el futbol, doncs no els hauríem de fer, però fixa't el que ha passat la primera jornada amb el Barça-Madrid de futbol. Què vull dir? Que el Barça i el Madrid, ara en aquesta fase final que comença, ara a València els hi dono per favorits, entre d'altres coses, perquè els partits que se perden, sobretot en lliga regular, un Barça i un Madrid, en bàsquet-futbol, hi ha molt de factor pista. Pensa a la lliga de futbol quan perden, a tot l'estadi s'acau, que si el VAR, que si l'àrbit s'acollona, que si 4 coses, al final, en situacions, a més, que no rendeixi el Barça o el Madrid al màxim i que l'altre equip tingui el dia, no? En bàsquet anem a veure què passa, amb l'ACB, però sense públic, en un ambient fred, com dius, anem a veure amb quin to torna cadascú, però amb les plantilles llargues també que tenen el Barça i el Madrid per tots aquests pocs dies, per jugar quasi cada dia sí, dia no, doncs també hi comptarà la qualitat i la llarga plantilla, doncs això pesa perquè no tindran en compte tampoc el factor pista quan vas a la pista del Burgos en un mal dia i el Barça pateix i guanya o perd un al final, com ha passat aquesta mateixa temporada, recordo el partit, va guanyar. Doncs això, o a Manresa, una altra pista difícil. Anem a pensar que és difícil, o més difícil a priori, que els hi passi al Barça i al Madrid. De fet, l'altre dia, en aquestes rodes de premsa virtuals que ara ha posat l'ACB, li preguntava jo mateix a Sergi Llull l'altre dia, si creia que Madrid i Barça eren menys favorits del que ho acostumen a ser per aquests condicionants que envolten aquesta fase final de l'ACB. Ara que parlaves del favoritisme de Barça i Madrid, tu no creus que són menys favorits del que ho acostumen a ser habitualment? Sí, hi ha aquesta teoria contradictòria de dues bandes. Per una banda, torneig de les sorpreses, per això deia allò de Copa Rei allargada, es va dir, només es va donar a conèixer aquest format i ja tothom va dir, hòstia, serà molt xulo perquè pot haver-hi sorpreses i tal. Tot va molt ràpid, va un partit, pots fallar, mai se sap, Gran Canària, ja fins i tot els propis protagonistes de fa setmanes, dies, han dit que Gran Canària o Baskonia, Dusko Ivanovic, fins i tot s'han mostrat molt atrevits a les seves declaracions perquè pot passar de tot. Però, per una altra banda, insisteixo en el tema de plantilles, d'experiència, de qualitat en Barça i Madrid, i afegiré un altre que estava repassant també aquesta tarda del tema de lesions, que recordem que Barça i Madrid hi van i prou intactes, mentre que, per exemple, el cas de la gran revelació, Saragossa, que sabem el Saragossa, és el més afectat, tothom ho sap, per la baixa de Fran Vázquez, Justiz, Seibutis, el cas de Baskonia, que també té el problema de Garino, Fall no se sap si podrà jugar o no, estem parlant ja de 2 peces importants, i el València anfitrió, doncs Guillem Vives, jo crec que és una baixa també notable per un equip com el València. Tot això anem sumant poquet a poquet i per aquest altre criteri també podríem dir que ojo Barça i Madrid, no? Exacte, Morabanc Andorra també, sense joc interior, per exemple, sense Musley, sense Moussa Diagne. Està clar que molts equips, la gran majoria, van molt vermell aquesta fase final. I el Barça... El Joventut de Badalona, crec que també comentàvem, el cas de Harandong i tal, sí. Sí, exacte. I el Barça, sense Malcolm Delaney, amb Eurtel, que torna a reaparèixer després de temps lesionat, i amb Pangos,
que pràcticament ha estat inèdit durant tota la temporada, no? També a veure com ho gestiona això coach Pesic. Si ja és una incògnita per tothom, per les sensacions, són 3 mesos, és molt per un esportista professional, mai han estat tant temps parats, i ja ho ha dit Llull, precisament a l'entrevista d'aquesta setmana, que està penjada a la pàgina de la CB, que tot és una incògnita, no?, en quant a sensacions, doncs encara més un jugador que abans dels 3 mesos no jugava, com és el pas de Pangos. Estem parlant del base canadenc, no?, que a més acaba contracte després de que passin aquests 12-13 dies. Per tant, el de Kevin Pangos no sabem com estarà. Jo crec que Urtel ja havia mostrat un bon to i unes bones sensacions, a part de la seva enorme qualitat, en aquestes 3 setmanes justetes, no?, que va poder jugar, dic així de memòria. Bé, Pesic té bastanta artilleria, tot i que quan van conèixer la baixa de Delaney, jo el primer que vaig pensar és, ostres, tu, justament marxa o no segueix el que estava millor de tots, que l'estava fotent. I jo crec que fa 3 mesos era així. Però és el Barça i té bastanta artilleria encara amb un Hanga que a mi, jo crec, degut a les lesions, a mi m'ha agradat la posició de base. A mi, personalment, fins i tot més que Volmaro, Adam Hanga. Més que Pau Riba, que quasi no ha sigut el recurs que a priori podia pensar-se la situació de base. I un Hanga controlant sense complicar-se, controlant bé la pilota, sense problemes per baixar la pilota i sobretot prenent decisions fàcils que, donades les circumstàncies, era el millor que podia fer. Anem a veure si aquest recurs també, o si entre Pangos i Urtel, tot i que sent un torneig, com deies, si 10 dies tants partits, és possible que veiem a Volmaro o a Hanga jugant de base. De fet, potser el factor més diferencial, ho deies abans, Xavi, no? És el fons d'armari. Tenir una plantilla tan àmplia que et dona moltes opcions, tot un ventall de possibilitats, canvi de jugadors per afrontar tants partits en tan poc temps, no? Sí, Barça i Madrid, aquesta fons d'armari, amb aquest torneig tan express però tan exigents de tants dies seguits, on en principi no pots tenir molts fallos i on qualsevol te pot sorprendre, no? A priori per la qualitat, i insisteixo, si haguessin arribat amb 2 baixes claus, Madrid o Barça, però que a més tenen quasi tots, menys Delaney, com deies. Jo, per això, el tema de la sorpresa que dèiem al principi, insisteixo, estem parlant tota l'estona mateix, jo crec que quasi m'he oblidat d'aquestes opcions de que sorprenguin a Barça i Madrid, i recordem que porten un mes entrenant. Les sensacions serà clau el to, les sensacions, però vaja, a nivell d'esport, insisteixo, i ja és l'última vegada que ho dic, després de veure el que està passant amb els camps de futbol, jo crec que aquest nivell professional i aquesta exigència, i amb aquests partits que no pots perdre, a més, com veiem a la Lliga de Futbol Espanyola, jo crec que, si no hi ha problemes de lesions, que n'hi haurà, crec jo, doncs Barça i Madrid no han de fallar, no? Ojo, també, no sé si m'ho anaves a preguntar, però ja enllaço i així te segueixo fent el rotllo. El tema dels contagis, parlant del que és l'organització, que crec que hi ha un contagi que no s'ha fet oficial de quin jugador. Bueno, sí, s'està comentant. S'està comentant, jo no he sentit encara el nom. El cas és que no atura res, han dit que no afectarà de moment, però com hi hagi, no ho sé, 3 o 4 o d'algun equip i tal, una competició d'aquest tipus, la situació en què estem perilla. Toquem fusta. Sí, està clar. Toquem fusta que la cosa no es torci justament ara, que estem a les portes, a menys de 24 hores de l'inici d'aquesta fase final de l'ACB. Més enllà del tema físic, de com arriben els jugadors, creus que el talent dels jugadors serà el que marcarà les diferències? Sempre acostuma a marcar les diferències, però potser ara encara més el talent serà el més important? Hi ha unes sensacions que he tingut, que tinc en aquests partits, també quan veiem el retorn de la Lliga de Futbol, semblen partits de pretemporada. I això seran partits de pretemporada, no ens enganyem, això serà o semblants a pretemporada, quan veiem a Sant Julià de Vilatorta, com veiem aquells Manresa... Totalment d'acord. Xavi, és que pensa que els equips no han jugat, no han competit, han entrenat, però no han competit. De fet, no han fet amistosos. Han fet amistosos, correcte, i esforç físic fa un mes i 2 mesos quasi al sofà de casa, no? Fent manteniment cadascú al seu domicili, no?
és partits de sensacions de pretemporada. I jo sempre he tingut la sensació de pretemporada que al final el que té un tio bo i desequilibra molt, no sé. Jo veig un partit de pretemporada que pot ser amb falta de... Sobretot els primer partit, segon partit, segur que amb el Barça-Penya ho veurem, falta de ritme, de sensacions, d'oxigen, algunes qüestions. Al final, si això va igualat, clar, tenir un Mirotic... Marcarà més diferències de les que ja marca habitualment. Tenir un Eurtel, jo crec que així una mica agafant a tothom de pretemporada una mica poc preparat, no? Ja sense tant treball tàctic ni de ritme, ni poder aprofitar trampes tàctiques, ni esforç físic. Qui té un Mirotic, un Eurtel, cuidado. I diu això, diu un Llull, un Carroll, doncs jo crec que hi compta molt. Tu creus que el Barça és el que té més urgències per conquerir aquest títol de Lliga? No, jo crec que urgències en un to estàndard les té Barça i Madrid, evidentment, els que més, no? Però Madrid ve de guanyar la Supercopa i la Copa del Rei, Sí, bueno, Llull parlava del triplet i tal. Sí, mirant-ho per lo dels torneigs, tot això. El que sí que més que urgències, jo crec que el que sí que el culer, jo crec que el vestidor del Barça, i Pesic jo crec que ho ha tras més una mica, és que aquest paron que hi ha hagut pel coronavirus, qui ha fotut més és el Barça perquè anava primer de la Lliga i a l'Eurolliga hi anava tercer, no me'n recordo, estava fent un temporadón a les dues competicions importants, anem a apartar la resta, i quan vas com una pastilla a dalt i vas com una moto i realment després de tantes temporades dolentes, s'està a dalt de tot i guanyant, crec que era més de 10 partits que portaven guanyats seguits, una barbaritat, amb unes dinàmiques tan bones i amb un equip amb tantes expectatives, doncs fot i sap molt greu l'aturada. Podríem dir fins i tot el més perjudicat, però el que va primer, per dir-ho d'una forma, per sensacions, ambicions, també el que dius tu dels títols, i jo crec que el Barça anava molt, entre cometes, ben perjudicat per aquesta aturada i ara potser amb més ànsia o més ambició o més necessitat, que aniria amb la urgència cap a la paraula que deies tu, potser sí. Però vaja, jo crec que el Madrid anirà com una moto també, Ha tingut temps per resetejar també. Doncs veurem què ens depara aquesta fase final de l'ACB que comença demà, s'allargarà fins al 30 de juny, és un dimarts, aquesta lligueta per començar, després semifinals i la final a un únic partit. És a dir, que ens esperen emocions fortes, Sí, serà molt. El format és atractiu, ja ho hem dit d'entrada, jo hi estic encantat i benvingut sigui per les circumstàncies, no? Més just, més injust, això és el que se podria parlar més, però que és atractiu, no hi ha cap dubte, ja t'he dit d'entrada que me recorda un Eurobàsquet, ens recorda una Copa del Rei però més llarg i, home, alguna sorpresa en veurem, segur, més d'una, no? Jo crec que la semifinal també és un partit, pot ser, crec que també. Llavors, més torneig del cau que mai, no? Tot i que, ja ho he dit, si mai és de jugar diners, evidentment seran per les dues plantilles favorites més llargues i més potents. Doncs veurem si Barça-Madrid, Madrid-Barça es veuen les cares en aquesta gran final, d'aquesta fase final ACB, aquest nou format per decidir el campió d'aquesta temporada 2019-2020. Ho deixem aquí, Xavi, a veure què passa, i amb ganes de veure bàsquet, no? Que fa molt de temps que no en gaudim del bàsquet. Estic col·locat en posició perfecta per enganxar-me demà, Òscar, i com dius, bojos del bàsquet com som tots els teus oients i tots que estem aquí, doncs amb ganes de... Hosti, tu, són 3 mesos, menys aquest petit regal, entre cometes, ganes d'assaborir-ho i de disfrutar-ho a partir de demà, amb un plat inicial bastant atractiu com és aquest Barça-Penya. A veure què ens depara aquest Barça-Penya i la resta de partits d'aquesta fase final de l'ACB. Xavi Oltra, periodista de l'esportiu també de la Lliga TV, un plaer, com sempre, escoltar-te, que et passis pel bàsquet al dia, una abraçada, i a gaudir del bàsquet. Quan vulguis, Òscar, igualment. I a tot això, aquest dimarts a València s'ha fet la presentació oficial d'aquesta fase final ACB. Gracias, tanto a las instituciones como a Mecenalgo Juan Roch y, por supuesto, a Valencia Basket por todo lo que se ha hecho para que esto, que era una locura, y así nos tildaban hace 2 meses a nosotros, de intentar disputar una fase final,
haya sido posible. Entonces este jugador siempre ha sido vital, importantísimo. Es por el que hacemos todo esto, tanto las organizaciones como los equipos, los jugadores, todo lo hacemos por ellos, por esa afición. Y no van a poder estar presentes de manera física. Lo que vamos a intentar, y para eso está haciendo todo el trabajo que estamos haciendo, es que se sientan partícipes de esta fase final con un montón de cosas que a partir de mañana se verán. Estamos a 24 horas prácticamente de inicio de la competición i ara ja solo queda disfrutar de ella, que és lo més important. Doncs després dels esforços de molta gent, el bàsquet que torna a les nostres vides, demà comença una fase final que es podrà seguir en 125 països. Per cert, la fase final començarà amb un minut de silenci en memòria de totes les víctimes que ha provocat la pandèmia de la Covid-19. Per tancar amb la CB Shengelia, que no parla del seu possible fitxatge pel Xesca, el jugador del Baskonia ha estat designat MVP del mes de març, i Jonathan Barreiro, que renova amb el Casademont Saragossa. El club ha recuperat a Jaime Fernández, jove jugador que les últimes temporades les ha passat a Can Barça i que ara torna a casa seva. La verdad que volver a casa es una ilusión y un sueño que tenía desde pequeño y nada, a darlo todo. La verdad que una estancia así como en los años que voy a estar aquí en Zaragoza es un proyecto que te da confianza, que te deja trabajar y bueno, que demuestra confianza. I abans d'acabeu de saber que FIBA Europa ha decidit donar per acabades les seves competicions femenines, l'Eurolliga i la Eurocup, on encara competia l'Uni Girona i deixa de ser els títols de campions. Cayetano Pérez és el president de l'Uni Girona. Bueno, era una decisió que pràcticament ja ho suposàvem que vindria per aquests termes, no? Perquè no està complicat el fet de poder viatjar entre països i bueno, també al final és una competició que s'havia d'encabir ja entremig del començament de la Lliga i de tot, era molt complicat i en certa manera ens deixa un camí una mica més tranquil per poder afrontar la propera temporada en condicions. I veurem per on passa el futur de Zeljko Obradović i Josep Maria Izquierdo, la dupla que ha fet història al Fenerbahçe, que sembla que no seguirà a Turquia la propera temporada. Per avui ho deixem aquí. Si us ha agradat el programa, esperem els vostres likes. També el podeu compartir entre tots els amants de l'esport i del bàsquet en particular. I sobretot recordeu subscriure-us al nostre canal de YouTube per seguir vivint el bàsquet al dia.